Sóc el pare de l'Andreu i truco per avisar-la que el meu fill no vindrà més a classe perquè ahir l'Andreu a l'hora de sopar es va tallar les venes. Ens el vam trobar a la dutxa dessagnat, tot nu i despentinat, amb els ulls com dues taronges. Ahir que tot just feia 16 anys que va sortir del ventre. Des que va morir sa mare que lluitar per pujar-lo endavant amb un sou d'operari i sap Déu que li he donat de tot lo necessari. Em pregunto què hauré fet malament si jo me l'he estimat com un pare estima un fill. Li cantava cada nit a peu de llit cançons que m'inventava, cançons que m'inventava, cançons que m'inventava, invents, cançons. Nit a peu de llit, cançons que m'inventava. Li cantava cada nit a peu de llit, cançons que m'inventava. Li cantava cada nit a peu de llit, cançons que m'inventava. Cantava cada nit a peu de llit, cançons que m'inventava. Yo le entiendo y le comprendo, compañero, la pérdida de un hijo es la peor noticia, pero que usted llamaba a Vodafone le atiende Catalina, a menos de que quiera una tarifa reducida de nuestra compañía, con descuento, sí. Se llama al purgatorio, para hablar con su familia, para hablar con su familia, para hablar con su familia. Truca el pare de l'Andreu, purgatorio, familia, purgatorio, Andreu, familia, Andreu, familia, para hablar con su familia.